S'acosten les festes de Nadal i celebrar o sopar és una de les normes quasi obligades d'estos dies. I els joves de la Pobla no anaven a ser l'excepció. Per a tots ells, la regidoria de joventut va organitzar per quart any consecutiu el sopar de Nadal jove. És un sopar que ja s'ha implantat al poble, no? Per a gent jove, a banda de tots els sopars que se solen organitzar durant tot l'any per a ells i elles. I després anirem, en este cas, al casal de la Falla Cervantes per a gaudir d'una festa dirigida per a ells i elles. Una cita nadalenca per als joves del poble que arribava a la seva quarta edició i que vol convertir-se en un clàssic d'aquestes dates. És una de les dues oportunitats que el col·lectiu Jove del Poble té al llarg de l'any per tal de compartir taula, juntament amb el sopar d'estiu. Nit de sopar i monòleg amb finalitat benèfica. La gent que volia vindre, participava en el sopar, aportava en aquest cas un donatiu de 2 €, val? I ells mateixa, els joves, elegien a quina entitat social o a quina ONG volien donar la recaudació, no? I en aquest cas, fins al moment, l'Associació de Malalts d'Alzheimer, amb la qual cosa, en principi, tots els donatius de la gent jove d'ací del poble que ha vingut avui a gaudir del sopar de Nadal aniran destinats a l'Associació de Malalts d'Alzheimer. Un sopar que els joves gaudiren entre amics abans de continuar la festa al casal de Cervantes. Per a tots ells és una nit divertida, de poder reunir-se i de celebrar el Nadal fora de l'àmbit familiar. Nit de bon sopar, actuació humorística i festa fins a les últimes hores de la nit per a donar per part de la joventut encetades les festes de Nadal.